30 anys és que hi havia més de 20 bancs de teixits, van sortir directives o regulacions europees que obligaven a anar complint uns criteris de qualitat i això va portar a ordenar-se amb 2 bancs de teixits que tenien tots els criteris de qualitat, que era el banc de teixits vinculat al banc de sang i teixits i el banc de teixits que estava vinculat a l'Hospital Clínic. L'any 2010 es decideix que per ordenar encara millor aquesta activitat i seguint una mica el model de la sang que havia integrat els diferents bancs de sang de Catalunya, aquests 2 grans bancs de teixits s'havien d'integrar en un banc únic. I jo crec que aquest trasllat a la seu central del Banc de Sang i Teixits i a Barcelona és la culminació d'aquest procés d'integració. I és fer un pas endavant per preparar les instal·lacions que teníem per afrontar un futur de creixement important i un futur de consolidar-nos com a referent europeu. Vam fer fins a 7 avantprojectes, fins que vam tenir a tothom alineat amb les necessitats que hi havia tant tècniques com de processament com de circuits. I amb l'ajuda de l'empresa que havia de portar a terme el projecte, confeccionem un últim avantprojecte, que és el que acabem dient tots endavant, i comencem amb la construcció de les infraestructures a l'espai que abans era una zona d'aparcament. El més complex de la instal·lació no són tant les parets, ni el sostre ni el terra, sinó són totes les instal·lacions a nivell de climatització, d'impulsió d'aire i d'instal·lació elèctrica i de control. Pensem que d'unes sales blanques el 80% de la feina és a nivell d'instal·lacions. Una sala blanca és un concepte de poder treballar en condicions d'esterilitat. Llavors, les condicions d'esterilitat es basen en 2 criteris. El primer criteri és una pressió positiva, que faci de barrera física perquè la brutícia no entri, no? És tan fàcil com si ens imaginem que hi ha una pressió d'aire que fa que tot el brut vagi cap enfora i no entri cap a dintre. I el segon concepte és un sistema de filtratge d'aire que filtri la més mínima partícula i, per tant, estigui lliure de partícules. Llavors, segons el filtratge d'aire i segons les barreres que poso, la sala blanca té un nivell de classificació que va des del nivell A fins al nivell D, que és el mínim d'aquest nivell d'esterilitat. I, per exemple, en aquesta instal·lació hem arribat a construir sales senceres, que són nivell de classificació A, que vol dir esterilitat absoluta, que normalment estàvem avasats a que això només ho aconseguíem a sota d'una cabina de flux laminar, i aquí, per poder fer processos totalment exposats a l'aire amb seguretat, hem construït sales senceres amb aquest nivell màxim d'esterilitat. I això ens posiciona a poder fer qualsevol procés amb qualsevol maquinària que requereixi per fer-lo. Podríamos hablar en términos generales que duplicamos el número de salas, lo que no quiere decir que dupliquemos el número de procesos, porque lo que vamos persiguiendo es responder a la mayor diversidad de productos o diversidad de tejidos y células. Es decir, regulatoriamente hay como dos campos que nos aplican, que es el de los tejidos y el de los medicamentos, y lo que intentamos con esta instalación es que no sea una limitación. Nosotros podemos procesar con estas instalaciones en el campo regulatorio de los tejidos y en el campo regulatorio de los medicamentos. Estamos ahora mismo en la segunda fase. En esta segunda fase movemos el 80% más o menos de la actividad de aquí. Cuando hablamos de traslado no solo hablamos de traslado de equipos, sino que hablamos de traslado de los procesos y de los tejidos. Por esto el traslado es una fase crítica donde hay que preservar durante el transporte la custodia que teníamos muy bien garantizada aquí en esta instalación y ubicar los tejidos, los procesos en la nueva instalación. Ahora da pena pasear por la planta, pero bueno, vivimos un poco la ilusión, ¿no? de vaciar en una planta, pero llenar la nueva planta del FDJ. Y allí nos veremos. Seguir el trabajo del día a día normal junto con el trabajo de la mudanza, eso ha sido un poco un reto. Pero gracias al maravilloso equipo y la organización que tenemos, sobre todo la buena disposición, ha hecho posible que hayamos conseguido cumplir las misiones también hoy. Comencem una nova etapa, que és l'etapa del banc de sang i teixits. Una etapa que agafo amb ganes, experiència, és un lloc nou, un lloc on suposo que coneixeré gent nova
Jo, ja dic, la meva experiència a Sant Boi ha sigut molt bona, molt positiva, i espero que el banc de sang sigui tan positiva i que continuï millor. I espero que el dilluns que ve estaré nervioset perquè vaig a un lloc diferent, però espero no equivocar-me i que tot surti bé. Hi ha una part estratègica interessant. Un dels objectius de venir a la seu corporativa del Banc de Sang i Teixits era buscar les sinergies de tenir tots els productes que processem junts, no? I no tenir separats en diferents seus. Però la nostra organització és, i pot ser-ho encara més, pionera al món com a única organització que manega totes les substàncies d'origen humà, és a dir, els òrgans, la sang, els teixits, les cèl·lules i el teixit reproductor, i a partir d'aquí buscar valors i sinergies. Hi ha un punt comú, que és l'origen, amb l'humà, però després és evident que disposar de sales blanques, de tecnologia i de coneixement ajuda a poder millorar tots aquests productes, és a dir, la sang per un costat, les cèl·lules que poden ser derivades de la sang o dels teixits, els productes d'enginyeria de teixits, el teixit reproductor, que no deixen de ser cèl·lules, i en última instància fins i tot els òrgans, que els podem acondicionar o els podem preservar abans de ser trasplantat, millorant les seves condicions o fins i tot predint el seu futur funcionament.